Hola, sóc Marta Albuixec, estudiant de Bioquímica i Ciències Biomèdiques i vinc a presentar el meu projecte Natura sobre Biologia Molecular del Càncer, tot el que pot fallar i tot el que es pot solucionar. Aquest projecte naix dirigit a uns alumnes de quart de l'ESO, en concret als estudiants de l'assignatura de Biologia de la, del Col·legi La Nostra Escola Comarcal de Picassent. La idea és que aquests coneguen com és el funcionament habitual d'una cèl·lula per així poder entendre les alteracions que fan que es tornen cancerígenes. A més, amb aquesta informació podran entendre com funcionen les teràpies dirigides que actualment s'estan desenvolupant. Per a poder assolir tota aquesta informació, dividirem la fase d'aprenentatge del projecte en cinc sessions. En la primera, farem un quiz per a recordar el contingut d'una cèl·lula. En la segona, parlarem sobre cicle cel·lular i sobre els diferents punts de control que aquest té. A més, parlarem dels diferents tipus de mutacions i com aquestes es produeixen. En la tercera sessió, parlarem sobre els mutatges més habituals i també farem una dinàmica basada en l'efecte dominó per entendre com es comuniquen les cèl·lules. En la quarta sessió ja ens centrarem en el càncer, en la progressió d'aquest, els tipus de càncer que n'hi ha i quins gens s'han de veure alterats per a que aquest es produïsca. Amb tota aquesta informació ja podíem entendre com el nostre cos ens protegeix front al càncer i com les diferents teràpies, tant les dirigides com les no dirigides, poden atacar-lo. Amb tot aquest aprenentatge, la nostra idea és elaborar un còmic dirigit als alumnes de sisè de primària sobre la prevenció i el tractament del càncer de mama. En aquest còmic, una dona de 45 anys rep una notificació per a fer-se una revisió de la detecció precoç del càncer de mama, però decideix ignorar-la. Al temps, comença a trobar-se mal i decideix anar al metge. A partir d'aquest moment, començarem a veure tant com el cos com els diferents tractaments poden protegir-nos contra el càncer. Per a descobrir el final de la història, hauràs de llegir-te el còmic. Moltes gràcies.